plores, no comences a plorar. No vull que plores, ja saps què passa quan me fas enfadar. Ja saps què passarà. Ha tornat a passar? Has de fer alguna cosa. Ja l'ha passat moltes vegades, has de ser valenta. Ha tornat a passar? Sí, al principi ens estimàvem i ens vam casar, però després tot anava malament, em pega, em maltracta. Ja no puc més, ja no puc més. Sempre està discutint per tot. I els meus fills ho veuen tot i no puc fer res més. No puc! Hola, em podeu ajudar?